Bé, jo he triat un llibre de Miquel Martí Pol, que és dos llibres en un. Per un costat és Bon Profit, un poemes molt senzills, i per l'altre per molts anys, que a les meves dues filles, quan eren petites, els agradava molt. I he triat, evidentment, el del mes d'abril, i diu així. Per l'abril, si cada gota en val 1000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Amb pluja, roses i llibres celebrem la festa gran, que ningú no en quedi fora, ni els d'ara ni els que vindran. Els d'ara per fer patxoca al costat de l'alt patró, els que vindran, per si toca, d'afegir-hi més saó, perquè Sant Jordi se senti sempre ben acompanyat i ens ajudi, els uns i els altres, a poder guanyar el combat que fa tants segles que dura i encara no s'ha acabat. Per això, quan l'abril pinta tots els marges de color i fa les nits molt més tèbies i el cel més encisador, convé que tots, noies i noies, cantem ben fort la cançó. Per l'abril, si cada gota en val 1000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Ha començat a ploure i m'he aixecat per aplaudir. Quanta bellesa! Al cap d'una estona ha sortit el sol i m'he posat a aplaudir de tanta felicitat. Quanta vida, quanta llum, quanta bellesa. Que simple és tot, quins moments de lucidesa. Llegiré un fragment d'una escriptora perquè a les dones també estiguin representades aquest Sant Jordi. He escollit a Caterina Albert perquè just avui he llegit que ella va començar a fer servir el pseudònim de Víctor Català, ja que va presentar un monòleg als Jocs Florals d'Olot, que es deia La infanticida, i va agradar molt al jurat, però van quedar molt escandalitzats que darrere aquelles paraules tan crues hi pogués haver una dona. I aquí un fragment de La infanticida. Jo desglaiada fins perdia l'esma. Quan a dalt, quin espant. Sento que estiren a baix del llit i cops de peus descalços. Era el pare segur, Verge Maria. Com ho havia de fer, jo pecadora? Eren passos rebents cap a l'escala i no sé què passar. La falç vaig veure relluir, tot de cop, aquí de dintre. Bon Sant Jordi a tothom!